Sí. Tranquil·la, ja estic acostumat. Són molts anys ja firmant autògrafs. Ai, encara recordo com si fos ahir el meu primer Shakespeare a Barcelona. Uau. Va, som-hi. Siempre creí al rey más inclinado, al duque de Albania, que al duque de Cornualles. Lo mismo creíamos todos, pero hoy, en el reparto que acaba de hacer entre los de su reino, ya no es posible diferenciar a cuál de los dos duques prefiere. Es el conde Ken. Desde ahora lo respetarás como uno de mis mejores amigos. Gràcies. A ver. Taló. Surt del mig, va, home, aparta't, va. Marxa, pallasso! Sí, bueno, es que en Barcelona es muy difícil, ya sabes. En Madrid hay mucha más cultura de teatro. El otro día estuve haciendo un Ibsen allí y... Però bueno! Me parece que ha subido alguien al escenario. ¿Pero qué fa aquí? Pots fer el favor de sortir d'aquí? Home, si vols veure-ho bé, compra entrades a platea. Si has de fer el pallasso, fots aquí al costat, que almenys no molestes a ningú. Va, home, va, no es posi nerviós, que ara comença el segon acte. Va. Mira, saps què? Vaig a trucar als Mossos, fill de puta. No és possible. Dios te guarde! Les parla el caporal Martínez. Està vostè rodellat. Faci el favor d'apartar-se o procedirem a fer ús de la nostra arma reglamentària contra la seva persona de pallasso. Després de l'èxit en les meves actuacions, el meu nom va començar a trepitjar fort en tots els escenaris del país. Els càstings es succeïen un darrere l'altre. Però un dia, en un d'ells, vaig patir un tràgic accident que canviaria per complet la meva vida com a actor. Què tal, com anem? Sí. La veritat és que sempre m'agrada començar amb una mirada inquisidora per captivar el públic. Llavors entra el misteri, l'enigma, la pregunta. Què està passant? La tensió es palpa i el públic queda extasiat. Hola. Perdona, ets en Narcís, no? Narcís Pomarola? Fotolog, oi? Eh? Comencem, si us plau. Sí, bueno, de fet, ja havíem dit. Hola, soc Narcís Pomarola, tinc 27 anys i soc actor. Molt rialler, molt extrovertit i tinc ganes de passar-ho bé amb gent que tingui ganes de passar-ho bé amb mi també. Narcís, què fas? A veure, Narcís, em sembla que hi ha hagut un malentès aquí entre nosaltres dos. Tu saps que això és una entrevista de feina per ser comercial de Matalassos Solanis? Sí, acting Matalassos, no? Mira, Narcís, fem una cosa, d'acord? Tornem a començar. Tornem a començar? Sí. Hola, Narcís. Hola. Hem estat revisant el teu currículum, d'acord? I estem molt impressionats. Gràcies. De fet, encaixes molt en el perfil que estem buscant. Perquè ara el que volem fer és expandir una mica la projecció internacional i en aquest sentit els llocs on han estat venint Matalassos, vaja, Toronto, Cannes, Berlín, Tòquio, Venècia... De fet, a veure, no solem dir-ho, això, però ets el candidat més ben posicionat. Molt malament hauria d'anar aquesta entrevista perquè no et contractem. Narcís, no. No em toquis. Per què? No em toquis i ja està, Narcís. Sí, seguim, sisplau, vale? Vull dir... Mira, de fet, Narcís, fem un exercici en aquestes entrevistes. T'has d'imaginar que ja ets comercial de la nostra casa. Ja? I bé, teníem un client que ens havia comprat matalassos durant molts anys i ara ha decidit passar-se a la competència. Fill de puta.
Hòstia, vols que parem l'entrevista ja un altre dia? Narcís, és un cas hipotètic, d'acord? No és de veritat. Ja, la meva resposta també era hipotètica, però com que m'havíeu dit que ja era com de la casa, m'he animat i... Molta iniciativa. Gràcies. Narcís, comencem? Comencem. Comencem, sí. Sí? Sí, Narcís, comencem. Pa! Tu, pa! Narcís content. Narcís trist. Narcís content. Com es diu? Qui? El client. Narcís, és un cas hipotètic. Es pot dir com a tu t'agradi, d'acord? Bueno, es dirà Narcís Pomarola, per començar. Narcís, què estàs fent? Sac el cavallet. No aneu amb motos comercials. Sí, anem amb motos. Hòstia, la urbana! La puta que papa, tranquil, no m'han vist. Vaig a marxar. Narcís, ja... Home, que t'estic tocant. El tens en vibració, agafa'l, sisplau. Que agafis el telèfon, que t'estic tocant. Sí. Hola, sóc el meu comercial, el Narcís Pomarola, sí. Em pot dir on viu el Narcís Pomarola, el client? Sí, viu a amb Ames, Narcís. Allà, hòstia, doncs llavors hi vaig caminant. Vale, moltes gràcies, adéu. L'autobús, no! Narcís. Sí. Aquell autobús va acabar de manera tràgica amb la meva carrera d'actor. Aquell autobús va acabar amb mi. Curiosament era el 27, que mai va puntual. I ara només podré fer papers de lisiat. I han agafat aquell imbècil per fer de Stephen Hawking. Adéu, gran públic. Ha estat un plaer. Us he fet riure, disfrutar, sentir, plorar. I vosaltres, a mi, m'heu fet sentir important. El públic aplaudeix, els llums s'apaguen i cau el teló.